si construyeran un puente desde Valencia hasta Mallorca. Será maravilloso viajar hasta Mallorca. Sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo caminando en bicicleta o autoestop. Será maravilloso viajar hasta Mallorca. Sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo caminando en bicicleta o autoestop. Será será maravilloso viajar hasta Mallorca. Sin necesidad de tomar el barco o el avión. Vinga. Bé, nosaltres hem volgut fer aquesta acció simbòlica per demostrar el nostre rotund rebuig a el que avui té previst aprovar el Parlament, que és importació de residus per cremar l'incineradora de Sant Reus. Per nosaltres, el govern condemna el futur de Mallorca des del punt de vista de la sostenibilitat, des del punt de vista de Mallorca com a destinació turística i, sobretot, des del punt de vista de l'utilitat pública. En aquest sentit, se posa a mercè dels interessos privats de la concessionària Tirme per impulsar una operació en la que l'únic beneficiat és aquesta empresa que, arran d'importar residus d'Europa, generarà electricitat que vendrà a la xarxa i que incrementarà els seus ingressos que implícitament repercutiran a que disminuï la tarifa. Això és un greu engany en els ciutadans perquè, al cap i a la fi, la tarifa tal com està realment concebuda és un frau en els ciutadans. Tirme és un frau en els ciutadans i a la gestió de residus i, per tant, ho denunciem contundentment. Si els nostres polítics no tenen endarrere en tots els arguments que tenim per evitar aquest increment de l'incineració a Mallorca, la campanya continuarà per intentar aturar-ho en totes les eines que tinguem a l'abast, ja siguin jurídiques, siguin, evidentment, de promoció turística o siguin de conscienciació dels ciutadans. Farem feina a les totes per intentar evitar aquest derbarat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.